Coincidint amb l'inici de la Fira de Sant Úrsula aquest dimarts, la façana de l'Ajuntament de Valls recorda la gran diada castellera de l'any passat amb les imatges dels dos tresos de nus sense fur recarregats per les dues colles vallenques. I és que tot i no haver castells aquest proper diumenge a la plaça del Blat, Santa Úrsula vol mantenir l'esperit casteller amb una programació plena de referències a les dues colles. Tant des de l'Ajuntament com des de les colles vallenques mantenen l'esperança de poder tornar a l'activitat castellera el més aviat possible. Tot i les restriccions per la pandèmia, Santa Úrsula manté la seva programació amb un programa ple d'actes, concerts i esdeveniments que compleixen totes les mesures de seguretat. El que hem volgut és que tota la Fira de Sant Úrsula es respiri a l'ambient casteller. Per això des de la Regidoria de Cultura s'han programat un seguit d'actes, com us he comentat, amb totes les mesures de seguretat, amb aforaments limitats, a fi i efecte doncs, de poder viure una Fira de Sant Úrsula amb seguretat. Com hem dit sempre des de l'Ajuntament, la cultura és segura i nosaltres continuem apostant doncs, per fer els actes culturals a la ciutat.